Avui estem a DAU Tarragona celebrant el lliurament del Premi DAU 2022, és la 44a edició. Després de 2 anys marcats per la pandèmia, on no hem pogut fer el lliurament del premi com ens hagués agradat, tot i que hem seguit concedint el premi, premiem a la guanyadora, a Berta Teixés, i també a 3 finalistes que han demostrat el compromís, el lideratge, la iniciativa, les competències tècniques, el treball en equip, que nosaltres valorem com a fonamentals. No? Doncs sincerament no m'ho esperava, però sí que vaig sortir prou contenta del procés d'entrevistes i de la presentació, i doncs ho veig com una gran oportunitat i com un gran repte de la meva vida professional per poder doncs, desenvolupar-me i guanyar molta experiència en una empresa que crec que és clau dins del sector químic. Els premiats, els reconeguts en aquest Premi d'Excel·lència, s'integren perfectament no només a la planta de Tarragona, sinó a nivell europeu, i són uns grans valedors de la universitat, de l'empresa i de la nostra regió. Considerem que l'enginyeria, la química, són àrees que resoldran els problemes que tenim com a societat i, per tant, apostem pel nostre soci, el territori, desenvolupament de talent com la URB, i això demostra doncs, també una mica doncs, l'aposta per la sostenibilitat, l'aposta per la competitivitat a través de talent del territori, talent jove, científic. La universitat no pot fer altra cosa que més que estar al costat de les empreses i les necessitats de la societat. Nosaltres volem ser motor econòmic i per poder-ho ser la forma és col·laborar conjuntament amb projectes que no siguin de la universitat, que no siguin de l'empresa, sinó projectes que siguin de país. Lo que puedo decir, sin ningún género de dudas, es que Tarragona tiene un potencial increíble, tiene un potencial muy importante que tenemos que aprovechar todos juntos, ¿no? Y para ello lo que necesitamos es una colaboración, es una asociación, es desarrollar el ecosistema existente en Tarragona con toda la sociedad que nos permita desarrollar esta estrategia que va a ser una transformación total de la industria. La gent jove veu que té un valor que entregar a la societat, poden resoldre els problemes que tenim, els reptes que tenim, els desafiaments que tenim com a societat en el segle XXI. I crec que el repte serà aquest, en poder aplicar tecnologies, poder innovar noves tecnologies i millorar les actuals per poder fer de les plantes alguna cosa més sostenible i mica en mica anar reduint i eliminar aquestes emissions arribant a neutralitat climàtica.